Un home tancat entre quatre parets. Una història atrapada entre la culpa i la innocència. Groc Teatre porta als escenaris el cas de l'espanyol Pablo Ibar, que va passar 16 anys al corredor de la mort als Estats Units. I el que ha remat només pot contar el que ha perdut i mira de rebre el plat. La història de Pablo Ibar puja ara a l'escenari per primera vegada. Sense togues, sense tribunals, amb les ferides obertes. No volem fer la sentència d'innocent o culpable. Ens ha tocat sobretot la humanitat de Pablo, la manera que té d'afrontar una sentència en la que porta ja més de 30 anys a la presó. L'obra revisita el cas de l'espanyol condemnat per triple assassinat als Estats Units. Condemnat a mort primer, condemnat a cadena perpètua després. Una mirada íntima sobre un cas que està més de 3 dècades perseguint titulars. No se retrata el caso con crueldad, no hay violencia pero no es explícita, hay algo más poético. Però així, el focus no està només en la condemna, està en el temps, en l'espera, en les vides que queden congelades. Extrapolem aquest cas com una paràbola de tot allò que no fem, que no vivim, aquestes vides en espera. Dubte, tindreu una altra apel·lació fins dins de 2 anys. Damunt de l'escenari, la història d'amor entre Pablo Ibar i Tania Quirones es converteix en refugi. Una llum mínima dins d'un corredor massa llarg. L'innocent es podrà veure fins diumenge al Teatre Círculo del barri de Benicalap a València.